pintada sin fundamento, borra, borra. Ya sean barrios o el centro, borra, borra. Estas pintadas que tanto ensucian y van empeorando, y esto no se arregla en un pim pam, borra, borra. En cambio, Carlos Paltan, ¿qué farem amb els colons? És fatal. És un problema que no podem aguantar. Actua ja, Vinyuales, com a alcalde de tots. No t'atreveixes i ens mereixes, i amb aquest tema només fas que volar colons. Ser consellera una passada, no pensava, això és la canya, és de vapor i allà ja m'ho currava. Nena, vull fer un postre increïble i almenys necessito mig litre. Posa'm canella i gengibre, m'emporto platans i una síndria. La més dolça i bona de Tarragona, sona pelito a les 12.